En aquest vídeo explicaré i implementaré en Python un algoritme utilitzat per dimensionar imatges de forma intel·ligent. Es tracta de l'algoritme de processament d'imatge SimCarving, desenvolupat per Shai Avidan i Ariel Shamir a l'any 2007. Aquest algoritme també és conegut com Liquid Rescaling, Content Aware Scaling i Content Aware Resizing. Per entendre millor què fa aquest algoritme, realitzaré una senzilla prova comparant el resultat de redimensionar una imatge utilitzant el mètode d'escalat estàndard amb el resultat de l'aplicació de la tècnica SimCarving. Reduiré la mida d'aquesta imatge de 1120 píxels d'amplada fins a assolir els 670 píxels, és a dir, retallaré 450 píxels. Començaré a aplicar de manera progressiva l'esclat estàndard. El resultat és una imatge amb deformacions evidents al seu contingut. A continuació, reduiré l'amplada utilitzant l'algoritme SimCarving. S'observa com l'algoritme intenta en tot moment preservar intactes les parts més rellevants de la imatge. Malgrat no ser perfecte, la qualitat d'aquest redimensionat és molt millor que la de l'escalat convencional. En aquest vídeo explicaré de forma molt visual i detallada el funcionament d'aquest algoritme i l'implementaré pas a pas. Abans d'entrar en detall, és important aclarir que l'algoritme SimCarving es pot utilitzar tant per reduir com per allargar imatges, tant en horitzontal com en vertical. Per simplicitat, en aquest vídeo ens centrarem únicament a implementar la reducció de l'amplada de les imatges. Comencem amb el diagrama de flux de l'algoritme SimCarving. Al primer pas, carregarem a la memòria la grella de píxels en format RGB de la imatge que volem redimensionar. En aquest exemple, reduirem l'amplada de la imatge en 700 píxels. Al segon pas, convertirem la imatge a escala de grisos per obtenir la intensitat de cada píxel amb valors entre 0 i 255. A continuació, utilitzarem la imatge en escala de grisos per obtenir el mapa d'energia. Aquest mapa d'energia es calcula aplicant un filtre de detecció de contorns, com ara el Sobel Filter. Els contorns de la imatge poden correspondre a límits d'objectes o marques de superfície. Al pas 4, identificarem camins de píxels que travessen la imatge verticalment, passant pels píxels amb menor energia. A aquests camins els anomenarem costures. Després, de totes les costures trobades al pas anterior, seleccionarem aquella que conté els píxels amb menor energia. Al pas 6, retallarem els píxels que formen la costura seleccionada. S'ha de retallar tant a la imatge original en color com al mapa d'energia. En aquest punt de l'algoritme, l'amplada de la imatge només s'ha escurçat un píxel. Cal repetir els passos 4, 5 i 6 tantes vegades com sigui necessari fins a aconseguir l'amplada desitjada. Finalment, en l'últim pas, guardarem la imatge resultant en un fitxer. Convertir la imatge a escala de grisos és necessari per simplificar i millorar l'eficiència de l'algoritme. D'aquesta manera, només cal considerar un canal de color en lloc de 3. La intensitat en una imatge en escala de grisos és la mesura de la brillantor o foscor d'un píxel, on els píxels més foscos tenen menys intensitat i els més clars tenen més intensitat. Calcular la intensitat dels píxels permet identificar les àrees de la imatge que contenen informació rellevant i les àrees menys importants. Els píxels amb una intensitat més alta o més baixa solen representar característiques prominents de la imatge, com ara contorns, textures o regions d'interès. Per convertir una imatge en color a escala de grisos, s'ha de calcular un valor de gris per a cada píxel. La forma més senzilla per fer-ho és calcular la mitjana ponderada dels canals de color de cada píxel de la imatge.
Tenir la imatge en escala de grisos facilita l'aplicació de tècniques de processament d'imatges. Per preservar la integritat visual dels objectes que apareixen a la imatge, és crucial detectar els seus contorns, ja que això manté l'estructura i la forma durant el redimensionat. En una imatge en escala de grisos, un contorn es defineix com un canvi abrupte d'intensitat en una àrea petita. Per exemple, en aquesta imatge de 6x6 píxels podem observar clarament dues regions veïnes amb intensitats molt diferents. En aquest cas, si tracem una línia a la zona fronterera entre ambdues regions, estarem marcant un contorn. Una de les tècniques més conegudes per detectar contorns és l'algoritme Sobel, també conegut com a Sobel Filter. El Sobel Filter va ser desenvolupat per Irwin Sobel i Gary Feldman l'any 1968. En aquesta implementació de l'algoritme SIM-Carving utilitzarem el Sobel Filter. El Sobel Filter consisteix en aplicar un càlcul matemàtic a cada píxel de la imatge en escala de grisos. En aquest exemple, realitzaré el càlcul corresponent del píxel que es troba a la posició 2,2. Aquest càlcul implica l'ús de dues matrius conegudes com a kernel horitzontal i kernel vertical. Començarem aplicant el kernel horitzontal. Projectarem el centre de la matriu sobre el píxel seleccionat, de manera que a cada valor de la matriu li correspongui un píxel de la imatge. Multiplicarem cada valor de la matriu pel valor d'intensitat del píxel corresponent. Finalment, sumarem el resultat de cada multiplicació per obtenir un valor. A continuació, realitzarem la mateixa operació emprant el kernel vertical per obtenir un altre valor. Amb aquests dos valors podem calcular la magnitud o energia del píxel seleccionat. Per fer-ho, calcularem l'arrel quadrada de la suma dels quadrats dels dos valors. El valor obtingut serà l'energia del píxel i el guardarem en una matriu anomenada mapa d'energia. Aquest procés es repetirà per a la resta de píxels de la imatge. Si representem aquest mapa d'energia, obtindrem una imatge on les cel·les més clares representen els píxels amb major energia, és a dir, aquells píxels que formen part del contorn d'un objecte. Si apliquem el Sobel Filter a la imatge que estem utilitzant en la implementació, obtindrem el mapa d'energia corresponent, on es poden observar clarament els quatre objectes predominants de la imatge.
En aquest punt del vídeo ja hem explicat com convertir la imatge a escala de grisos. Seguidament hem detallat el procés per generar el mapa d'energia. Ara ens centrarem en la tasca de localitzar els camins de píxels que travessen verticalment la imatge, prioritzant aquelles zones amb menor energia. Per desenvolupar aquesta part només cal utilitzar el mapa d'energia. Per simplificar l'explicació, farem servir un exemple de mapa d'energia molt senzill. Cada valor de les cel·les correspon a l'energia d'un píxel en aquella posició. A més del valor d'energia, cada cel·la guardarà l'acumulat o suma d'energies del camí que passa per ella, així com també els subcamins que parteixen d'aquella cel·la. Al camp Energy es guardarà l'energia de la cel·la. Al camp Sum es guardarà l'acumulat d'energia. I al camp Directions es guardarà un conjunt que pot contenir els valors -1, 0 i 1, indicant les direccions dels camins possibles. Comencem amb la primera cel·la de la fila 0. Aquesta cel·la representa el primer píxel d'un camí, ja que estem buscant camins que comencin a la fila 0 i acabin a l'última fila del mapa d'energia. Per aquesta raó, les cel·les de la fila 0 no acumulen cap suma d'energia. Així doncs, en el camp Sum només guardarem l'energia de la cel·la. A continuació, actualitzarem els valors de les cel·les veïnes de la fila inferior. Aquesta cel·la veïna té una energia en valor 3. En el camp Sum d'aquesta cel·la guardarem la suma de la seva energia amb la de la cel·la en curs, és a dir, 3 més 1. A la cel·la en curs afegirem un 0 al camp Directions. Això indica que la següent cel·la del camí és la que es troba just a sota. Ara farem el mateix però amb la cel·la veïna que es troba a la dreta de la fila inferior. Aquesta cel·la té una energia en valor 2, per tant, al camp Sum hi guardarem el resultat de sumar 2 més 1. A la cel·la en curs afegirem un 1 al camp Directions, per indicar que la cel·la que es troba just a la dreta de la fila inferior també és un potencial subcamí. Saltem ara a la següent cel·la de la fila 0. Tornarem a realitzar el mateix procés. En el camp Sum només hi guardarem l'energia de la pròpia cel·la. Seguidament actualitzarem els valors de les cel·les veïnes de la fila inferior. El camp Sum d'aquesta cel·la veïna té el valor 4. Només actualitzarem el valor d'aquest camp si la suma de l'energia de la cel·la en curs amb l'energia d'aquesta cel·la és inferior al valor que té actualment. Com que 4 és inferior al resultat de sumar 3 més 4, llavors no cal canviar el valor del camp Sum i passarem a la següent cel·la veïna. En aquesta cel·la veïna passa exactament el mateix. El valor del camp Sum és 3, que és inferior al resultat de sumar 2 més 4. Per tant, no cal realitzar cap canvi i podem continuar amb la següent cel·la veïna. El camp Sum d'aquesta cel·la veïna no està establert, per tant, li assignarem el resultat de sumar la seva energia amb l'energia de la cel·la en curs, és a dir, 5 més 4. A més, a la cel·la en curs afegirem un 1 al camp Directions, per indicar que la cel·la que es troba a la dreta de la fila inferior també és un potencial subcamí. Realitzarem el mateix procés que hem seguit fins ara per a cada una de les cel·les restants. En aquesta cel·la hi ha una situació que encara no s'ha produït. El valor de l'energia d'aquesta cel·la és 2. Assignem també el valor 2 al camp Sum. Seguidament actualitzarem els valors de les cel·les veïnes. Aquesta cel·la veïna té una energia en valor 2 i el camp Sum té el valor 5. Només podem actualitzar el camp Sum si la suma de l'energia de la cel·la en curs amb l'energia d'aquesta cel·la és inferior a 5. Com que 5 no és inferior al resultat de sumar 2 més 2, llavors canviarem el valor del camp Sum per 4. A continuació, eliminarem els enllaços existents de qualsevol altra cel·la amb aquesta cel·la veïna, és a dir, treurem el valor 1 del camp Directions de la cel·la 2 de la fila 0. Finalment, a la cel·la en curs afegirem un -1 al camp Directions per indicar que la cel·la que es troba a l'esquerra de la fila inferior també és un potencial subcamí.
Un cop processades totes les cel·les del mapa d'energia, tindrem tota la informació necessària per cercar totes les costures existents al mapa d'energia. En el pas anterior hem establert les connexions entre cel·les que formen els camins de píxels situats en les zones menys rellevants de la imatge. Ara procedirem a recórrer tots els camins i emmagatzemar aquells que travessen verticalment la imatge. Aquests camins constituiran les costures de la imatge. Les connexions entre les cel·les del mapa formen una estructura arbòria de camins. Recorrerem aquests camins en preordre, començant per cada cel·la de la primera fila del mapa. Emmagatzemarem tots els camins que arribin fins a la darrera fila del mapa.
En aquest punt de l'algorisme tenim totes les costures de la imatge. De totes elles seleccionarem aquella que acumuli menys energia. Eliminarem de la imatge tots els píxels que conformen aquesta costura. De totes les costures de l'exemple, aquesta acumula un total d'energia de 5, és a dir, és la costura més irrellevant de totes. A continuació, eliminarem els píxels de la imatge que pertanyen a aquesta costura. També eliminarem les respectives cel·les del mapa d'energia. Aplicant tots els passos explicats fins ara, hem aconseguit reduir l'amplada de la imatge en un píxel. Per tant, repetirem tots els passos des del pas 4 fins a assolir l'amplada desitjada de la imatge.